Moltes gràcies, molt bona tarda. Això és molt emocionant, de debò. Estic realment honorada i emocionada que m'hàgiu fet la primera padrina de la Remençada. No m'ho podia creure. De fet, no li havia donat tanta importància fins avui, que realment me n'adono de la potència d'aquesta història. O sigui, jo realment confirmo que aquest poble respon a la paraula que amaga en el seu nom. Aquest poble que és montornès amaga la paraula motor és, i és realment un poble amb una força, amb un dinamisme que és realment emocionant de trobar en el Vallès. Sou com gairebé, no vull pas dir-ho perquè estic a Vallromanes, estic al costat de Granollers, sóc filla de Granollers, però sou el motor del Vallès. Vull dir que digueu avui que avui tinc molts montornesos i segur que m'ovacionarà. Aquesta interpretació teatral, que realment l'heu provat, i deia una frase que m'ha agradat molt, que diu: la victòria dels remences, la història canvia. I és exactament això, no? Què fa canviar la història? Fa canviar la història la gent dels pobles, la gent de baix, no? Això és el que ho estem veient ara en el procés que estem vivint també. La victòria dels remences, la història canvia. I ho ha dit en Xavier Bertran d'una manera excepcional i molt il·lustradora, que deia que no és només el musical, sinó que gràcies a aquesta història cohesiona un poble, o sigui, tota aquesta festa cohesiona un poble, fa que ens sentim importants, que ens sentim que formem part d'una comunitat, que ens fa sentir més forts, estimar-nos més al poble, i és veritat, això no... Per tant, aquest poble farà canviar, aquesta història farà canviar el poble. Però, i després deia en Xavier Bertran, diu, el musical és l'excusa, és l'excusa. Sí, és l'excusa, però els que venim de fora és el que veurem, i atraurà gent de fora i farà descobrir aquest poble. Per tant, canviarà la història del poble també, aquesta excusa, perquè atraurà gent i realment és deliciós. I ojalà, i de debò, que aconseguim que sigui territori, aquest territori, com heu dit, territori remença, que s'expandeixi i que ens faci conèixer molt més la història del nostre país i ens faci conèixer molt més aquests pobles que molt sovint no són visitats amb tanta freqüència. Jo ho he descobert, estic molt emocionada, us felicito molt, soc molt feliç de ser la padrina de la Remençada, la primera padrina, que ara em fa més il·lusió. El dia 27 no hi faltaré i explicaré a tothom que no hi ha de faltar. Explicaré a tothom que ha de venir a descobrir-ho, perquè és una joia que tenim a tocar. I no pot fer més feliç de ser-hi present el dia 27, perquè així no aniré treballant. Dissabte és un dia molt